Bona tarda a tothom i benvinguts a les 27es jornades dels Citrícoles d'Alcanar. Primer que tot, agrair a tota la gent que està treballant. Sabeu que és complicat. Ha costat poder trobar la millor manera de poder fer que us arriben aquestes jornades de la millor manera. Hem estat treballant. Agrair a l'Ajuntament d'Alcanar, que és qui d'alguna manera any rere any insistix en que aquestes jornades se puguen fer, que siguin un vincle d'unió entre departament, entre ajuntament i entre productors. Agrair també als companys del Departament d'Agricultura tota la seva feina, agrair també a l'IRCA, agrair a tots els tècnics que hi participaran. Bueno, primer que tot, tindrem problemes perquè és una presentació telemàtica, però sabeu que estem en temps de Covid. La nostra intenció inicialment era poder-la fer presencial perquè entenem que se transmet molt millor la informació i de cara a tots els participants també és molt més interessant. Podem fer aquestes xerrades que a l'entrada i a la sortida, però en aquestes circumstàncies no ho permetia. I entre deixar-les de fer o fer-les en un format telemàtic, que és una miqueta més light i una miqueta més soso, vam decidir fer-les en format telemàtic i tirar-les endavant. Esteu a una meitat encara a principis de campanya. Sabeu que enguany la part del Covid és la que ens ha marcat molt. Tothom ha fet molts esforços. Us he de dir, i potser ja també ho sabeu, que en aquests moments hem tingut dins de les nostres empreses i dins del nostre dia a dia de la producció de la campanya citrícola hem tingut positius de Covid, però també us he de dir que en general, no en general, que en tots els casos els hem sabut sobreviure molt bé. Hem sabut aïllar-los, en el Departament de Salut s'ha treballat molt bé perquè això no generés cap problema, perquè no generés cap problema de salut i també perquè no generés cap problema en el vostre dia a dia i en el funcionament de les empreses. Per tant, a hores d'ara, a 16 de novembre, estem satisfets de com està anant i estem molt satisfets també de tots els esforços que heu fet tothom per a intentar que la campanya sigui el més normal possible dins de la precarietat i dins dels problemes que en aquests moments tenim. Sabeu que aquesta jornada se portarà a terme durant tota la setmana, de dilluns a divendres, arrencarem a les 7 i tindrem una sèrie de ponències. Volem tocar diverses coses, volem tocar temes tècnics, volem tocar temes normatius, volem també d'alguna manera tocar temes que ens suposen un nou repte a les nostres produccions. Entenem que és una època on cal estar sempre en contacte amb tècnics i on cal rebre informació i on cal també fer preguntes i també que hi hagi un contacte i un vincle important, i penso que és un tema a no deixar de banda. L'any que ve esperem poder-les fer de manera presencial i que d'alguna manera tot això servisca perquè el sector tiri endavant, perquè el sector sigui més fort i perquè el sector millore, sigui més sostenible i estigui més afiançat. Per tant, per part meva no hi hauria cap altre tema més a dir-vos. Agrair l'esforç que ha fet tothom. Pensem que us presentarem els millors experts que hem pogut aconseguir que vinguin, gent molt preparada, gent amb molta capacitat, gent amb moltes coses a dir, gent amb molta informació, gent amb molta expertesa per a poder-vos transmetre. Per tant, per part meva, insistir en l'agraïment a tothom que hi ha col·laborat, donar-vos molts ànims per a que tota aquesta setmana hi tinguéssiu molta informació i sigui molt beneficiosa. I simplement això. Jo ara ja us passaria en José Miguel Campos, que és delegat d'IRTA a les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Gràcies, Jesús. Bona tarda a tots i a totes i benvinguts a les 27es Jornades Citrícoles d'Alcanar. Les primeres que, donant les circumstàncies, hem de celebrar en format online. On enguany ens seten les jornades amb Joan Girona. Joan Girona és investigador d'IRTA, concretament del programa d'ús eficient de l'aigua, del que ha sigut responsable durant 5 anys. A banda d'això, ha ostentat el càrrec director general d'Alimentació, Qualitat i Indústries Alimentàries i ha sigut també professor associat de la Universitat de Lleida. És el director del curs internacional de REC en Ametller, que organitza conjuntament cada any l'IRTA i la Universitat de Califòrnia de Davis. I actualment també exerceix el càrrec de delegat institucional d'IRTA a Lleida. Bueno, quan pensem en Joan Girona, tots pensem en temes relacionats amb el REC. Però avui, si us heu fixat en el títol de la seva ponència,
veureu que no es limitarà només a temes relacionats en aquest aspecte. Els assidus a les jornades sabeu que els organitzadors de les jornades, que com ha dit el delegat, som Departament d'Agricultura, Ajuntament d'Alcanar i IRTA, ens agrada incloure ponències que podríem dir que en un enfoc més disruptiu, que transcendeixen l'àmbit de la citricultura local i que ens aporten una visió diferent sobre el que és i sobretot el que hauria de ser o el que serà l'agricultura. La ponència que avui ens ocupa té aquest perfil, és d'aquest tipus. Creiem que les jornades no s'han de limitar a ser un espai en el qual un ponent transmeteix uns coneixements a l'audiència, sinó que han de ser també un espai per a debatre, discutir i fer plantejaments de futur. La ponència que avui tenim crec que té absolutament, es presta a tindre aquest debat i aquesta discussió i aquest enfoc per enriquir la visió que tots tenim de la citricultura. Gràcies a tots i endavant, Joan. Gràcies. Un moment. A veure. Ara, no? Molt bé. Bona tarda a tots. Primer que res, voldria agrair als organitzadors haver pensat en la gent del programa de l'aigua, ni a mi així, i en mi mateix. Per tant, molt agraïts per aquesta invitació. I esperarem que durant aquesta estoneta que passarem junts i ens intentaré explicar algunes coses, doncs, puguem aportar algunes idees, a vegades alguns pensaments, orientats bàsicament a veure les coses, si pot ser d'una manera més àmplia o en el context que a vegades més ens pertoca. Primer que res, he de dir que clar, aquest format de jornades virtuals, tanmateix a vegades és una miqueta complicat, però avui, encara que sigui virtualment, home, sentir l'escalf de més de 30 persones que estan a l'audiència, doncs realment reconforta i s'agraeix. Per tant, també en aquests agraïments a tots els que assistiu i esperem que el que us explicaré compleixi una miqueta les vostres expectatives. Quan l'amic José Miguel em va demanar per participar en aquestes jornades, em diu, pensa alguna temàtica que sigui adient a les jornades, tot i sapiguem que estem en unes jornades de citricultura i que ja som en la 27a edició, si no vaig mal encaminat. I vaig proposar aquesta. Una agricultura sostenible per alimentar la humanitat. I amb una pregunta al darrere, què hi podem fer des de les terres de l'Ebre? Anem a veure una miqueta i a repassar tots aquests conceptes, alguns conceptes, i al final probablement tornarem amb aquesta pregunta i espero que llavors la puguem contestar amb, com a mínim, amb algunes dades o algunes reflexions o un viatge que haurem fet al llarg de la presentació. Primer que res, què és el que entenem per agricultura? Per agricultura, en funció de qui li pregunti, entenen mil coses diferents. Però l'agricultura és la capacitat de produir aliments i béns utilitzant alguns recursos naturals i modelant el paisatge perquè les condicions en les quals nosaltres hem d'aplicar aquesta agricultura sigui la més adient possible. Per tant, la gent que ens dediquem a aquest ofici, sobretot els que es dediqueu més a aquest ofici, nosaltres us ajudem, en tot cas, a dedicar-vos a aquest ofici, sou els que proporcioneu els aliments a la societat. I més endavant ho tornarem a veure. Aliments i béns, per exemple, doncs els que fan cotó, que serveix doncs, per fer roba o alguns altres productes que es consideren com a béns, però bàsicament nosaltres ho referirem a aliments. I per tant, agricultura és aquell camp que havíem vist abans, és aquest hort urbà aquí, evidentment és agricultura, agricultura són aquestes grans extensions, en aquest cas de tomaquera, o encara més grans, totalment automatitzades, això és agricultura. L'agricultura també es pot fer amb altres condicions molt més concretes i estandarditzades, com esteu veient aquí, en hivernacles, hivernacles altament tecnificat, o amb espais ja, que és l'agricultura del futur, l'agricultura vertical, en grans magatzems, on s'hi controla la llum, l'aigua, es controla tot, i això és agricultura. Però, evidentment, també és agricultura i és la de sempre
la nostra agricultura del Delta i sobretot la de fer cítrics, que en tot cas seria la que avui ens ocuparia en aquestes jornades. I aquesta agricultura per què ha de servir? Pues per alimentar l'humanitat. Nosaltres som els que produïm els aliments per la humanitat. I moltes vegades, quan tu sents parlar d'agricultura segons qui, dona la sensació de que han perdut aquesta visió. Sembla que siguem, no ho sé, els que ens dediquem a això per hobby, per perdre el temps, perquè és un divertimento. Home, està clar que ens hi divertim probablement perquè ens agrada més que una altra cosa, però com tothom, el ferrer es dedica a ser ferrer perquè el seu pare li va transmetre o perquè ell li va agradar ser-ho, però a més té una utilitat i una utilitat estratègica com l'agricultura. I per tant hi ha vegades que sents dir coses sobre l'agricultura que realment et fan mal. L'agricultura té un objectiu clar, alimentar a la humanitat. Des del primer dia que es va fer agricultura i sobretot avui. I per fer aquest camí us he marcat aquí uns quants punts claus, que jo en dic. Aquests punts claus serveixen per dues coses. Primer que res, serveixen perquè jo no em perdi, que no és poc. I la segona és perquè vosaltres sapigueu quan falta per acabar. Que a vegades, si l'explicació és massa llarga, diu, calla, calla, mira, ja està l'últim punt i de seguida acabarà. Anem a veure el primer d'aquests punts. Els grans canvis. Grans canvis que ens afecten de forma substancial a la nostra activitat. Per què ens afecten de la nostra activitat? Primer que res, perquè la població mundial, o sigui, aquells que demanden aliments per subsistir, va creixent de forma exponencial. Avui estaríem a uns 7.000 llargs mil milions d'habitants i per finals del 2050 esperem arribar, exactament, esperem arribar a quasi 10.000 milions d'habitants. Això vol dir un 28% més d'habitants al món en 30 anys. A més, amb una particularitat, la majoria d'aquests habitants viuran en zones urbanes. I encara una particularitat més, i és que en els països desenvolupats, o sigui, el nostre, quasi el 90% de la població viurà en zones urbanes. Vol dir que quedarà molt poca gent al camp per produir els aliments per a aquesta humanitat. Per cert, Catalunya, sempre que anem adelantats amb algunes coses, doncs més o menys estem arribant a aquestes xifres. Prop del 90% de la gent viu en els grans nuclis urbans, amb un 10% del territori, i aquest 10% restant de la gent vivim en el 90% del territori restant. Per tant, no és que anem cap aquí, és que en el nostre cas ja hi estem, però diguéssim que l'evolució mundial va cap aquí. Què vol dir? Més gent que demanarà aliments i la segona cosa, menys gent a les zones on se produeixen aliments. I penseu que a les zones on se produeixen aliments no només hi ha de veure el que produeix aliments, sinó tots els serveis propis d'una col·lectivitat. Pues el ferrer que arregla les eines del tractor del que produeix aliments, el que li subministra el que sigui, vull dir, tots els serveis de salut, d'ensenyament, d'escola, de benestar, també hi han de ser. Per tant, aquesta gent també són gent que viu en el territori i només un 10% de la població es dedicarà en això. Per tant, si la població mundial ha de créixer tant, quants aliments necessitarem? Mireu, ja fa uns anys, fa més o menys 10 anys ara, es va fer un estudi molt interessant per un centre de prospectiva francès, Agrimonde, on van analitzar quants aliments necessitarien els habitants d'aquest món futur a l'any 2050 i ho comparaven amb els que es necessitaven a l'any 2003. I el 2003 és aquesta columna en blau que veieu aquí. Això està calculat amb gigacalories per dia, una manera de calcular-ho, però l'important per nosaltres és la visió relativa
d'aquestes dades. I està clar, com qualsevol estudi, comencen a haver-hi un munt d'incerteses. Home, si a tots quan voldrem menjar, quantes calories voldrem menjar, què menjarem? Com els americans, com els europeus, com els orientals? Menjarem molta carn, menjarem poca carn, serem tots vegetarians, serem tots, ens agradarà menjar carn? Pues, com que no ho sabíem, pues ells van fer uns 80 escenaris diferents, combinant totes aquestes possibilitats. I d'aquests 80 escenaris van sortir a les columnes que anirien 2050 G1 i 2050 G0. La G1 era quants aliments necessitaríem si tinguéssim bàsicament una dieta molt més vegetariana de la que tenim ara, si no tinguéssim desperdicis de menjar, bueno, tota una sèrie de condicions. I el G0 era quants aliments necessitaríem si anéssim amb aquesta tendència observada en els últims anys. Sobre el 2010, les tendències que hi havia, doncs, diu, si les conservem i no canviem res, arribarem amb aquesta verda d'aquí. En el millor dels casos, o sigui, en aquells casos en què necessitaríem menys aliments, aquesta gràfica diu que necessitaríem un 28% més d'aliments dels que es consumien el 2003. En el pitjor dels casos, des d'aquest escenari, doncs, si seguíssim doncs, menjant més o menys com se menjava l'any 2010, necessitaríem un 88%. Penseu que hi va haver altres estudis, no només aquest. Per exemple, hi havia un famós estudi de la FAO que deia que per l'any 2050 havíem d'augmentar la producció d'aliments amb un 80%. Molta gent se n'en van riure. Molta gent se n'en van riure. Després de 10 anys, aquesta és la tendència real. O sigui que la tendència en demanda d'aliments és que ens acostarem més al 88% que no al 28%. A no ser que hi hagi, per exemple, que aquesta pandèmia ens comenci a girar alguns hàbits alimenticis o alguna manera de gestionar els aliments. Però si no és així, la tendència és clara. Necessitarem un 88% més d'aliments. I com els produirem, aquests aliments? Com més tard veureu, per produir aquests aliments nosaltres necessitem aigua. Es requereix aigua per produir aliments. Més tard entrarem en aquest aspecte. I quanta aigua necessitaríem? Doncs per produir un 28% més d'aliments necessitaríem un 50% més d'aigua de la que es feia servir a l'any 2000. I si anéssim amb aquest escenari de que més d'un 80% d'increment amb la demanda d'aliments al món, necessitaríem més del doble de l'aigua que es feia servir l'any 2000. Per desgràcia, no hi ha més que un 20-25%, a nivell mundial, més d'un 20-25% més d'aigua de la que es feia servir el 2000. O sigui, que sigui quin sigui l'escenari, haurem de veure com gestionem i com produïm els aliments amb la menys aigua que tindrem. Però encara per fer-ho més difícil, al davant tenim un canvi climàtic que vol dir que ens augmenten les temperatures de forma molt important, que hi ha una baixada de precipitacions, potser no tant la baixada de precipitacions, però sobretot que hi ha un increment de vents extraordinaris, sequeres i inundacions. I això vol dir que quan hi hagi inundacions, caurà molta aigua, però no la podrem aprofitar. I quan hi hagi sequera, tots sequerem, el que vol dir la sequera, si no tenim aigua emmagatzemada per regar. Per tant, ja sigui perquè hem de produir aliments, o pel canvi climàtic, o per l'augment de la població, l'aigua esdevé un element clau, no? I utilitzarem aquella frase de que amb menys aigua haurem de fer més aliments. I per tant, això se n'hi diu ser eficient. Per tant, haurem de ser altament eficients amb l'aigua. Aquí s'ha esborrat una miqueta de la presentació. Això hauria de dir el paper de l'aigua a la planta. No de que haver allargat prou la barra vermella i no es veu a la planta. Per tant, ja que necessitem aigua, anem a veure una miqueta quines són aquestes necessitats d'aigua
o per què la planta és important per produir aliments. Mireu, nosaltres, quan reguem les nostres plantes, el reg pot, és una manera, o la pluja, diguéssim, que és una manera de regar, no? Nosaltres reguem les nostres plantes o cau aigua per pluja. Aquesta aigua cau a terra. L'ideal seria que ho absorbissin les arrels. Però hi ha vegades que, com veieu amb aquestes altres fletxes, l'aigua va parar a d'altres llocs, no? A veure, espera't. Aquí. L'aigua va parar aquí a percolació, en altres zones del sòl, per escolament, es perd per evaporació. Però resulta que aquesta aigua, sobretot les fletxes vermelles, aquestes d'aquí, aquesta és aigua que no s'utilitza realment per produir. És aigua que tenim allí al terra, però que no s'utilitza per produir. Quina aigua s'utilitza per produir? Doncs l'aigua que s'utilitza per produir és la que poden agafar les plantes de les arrels per l'absorció. I aquesta aigua, com veieu, passa a través de l'arrel, torna a l'atmosfera i transpira. Aquesta funció, aquest cicle, és bàsic. I la transpiració és bàsica. Per on se perd aquesta aigua? Diguéssim, perd aquesta aigua. Doncs aquesta aigua es perd per les fulles. Però no es perd, retorna a l'atmosfera. I de tota l'aigua que agafen les arrels, més d'un 95 o 99%, depenent dels conreus, en els cítrics concretament, al voltant d'un 98% de l'aigua que agafen les arrels, torna a l'atmosfera. Per tant, aquesta aigua no es destrueix, no s'evapora, no es contamina, no, no, és aigua que torna a l'atmosfera, és el cicle de l'aigua. Més endavant el veurem, no? Per tant, és aigua útil. Però a la vegada és molt interessant perquè, simplement dir-vos això, no? Que tant l'aigua que es torna a l'atmosfera com l'aigua que es percola és aigua que entra dintre del cicle de l'aigua. Ho sabeu, el cicle de l'aigua, s'evapora l'aigua des del sol, es condensa els núvols, viatgen, tenen la precipitació, aquesta precipitació l'aigua pot infiltrar, es pot tornar cap al mar, s'evapora des del mar o des de la vegetació, es torna a condensar i aquí teniu el cicle de l'aigua, no? que és aquest cicle que aneu veient aquí. Per tant, el reg és simplement posar l'aigua dintre del cicle de l'aigua. Per què és important aquesta transpiració que us deia? Doncs mireu, és important perquè aquesta transpiració, l'aigua surt a través d'aquest forat que veieu aquí. Això és una fulla, això és la fotografia microscòpica d'aquesta fulla que teniu aquí al davant, d'aquesta fulla, una fotografia microscòpica és això, i a la fulla hi ha unes finestretes que en diem estomes per on hi surt l'aigua, que esquemàticament seria això que veieu aquí al costat, no? Per aquí hi surt l'aigua, però a la vegada per allà on hi surt l'aigua hi entra el diòxid de carbó, que és bàsic per la fotosíntesi. I existeix una relació tan forta entre l'aigua que s'evapora i el diòxid de carbó que entra per fer la fotosíntesi que ens trobem amb relacions com aquesta. Mireu aquí, aquesta línia és la relació entre l'aigua transpirada i la producció de panís. Si nosaltres volem produir 15 tonelades de panís, necessitem que la planta transpiri 500 mil·límetres d'aigua. Vol dir 500 litres per metro quadrat. Si la planta ens transpira 400, només tindrem una producció de 12 tonelades o d'11. Per tant, i això passa amb tots els conreus. Si volem més producció, la planta ha de poder transpirar més aigua. No ha de poder, no és que li haguem de donar més aigua, sinó que aquesta aigua arribi a les arrels i que realment la puguem agafar. I això, per exemple, aquí us he posat el panís, doncs mireu, aquí tenim l'ombeller. Igual, si volem més producció, necessitem aquí posar aigua de reg més pluja. En realitat això hauria de ser aigua de reg transpirada, perquè aquesta és aigua de reg més pluja que ha transpirat la planta. I si en tenim menys, ens produirà menys. Després ja veurem una miqueta com passa això. Per tant, la primera de les conclusions que tindríem és que sense aigua no hi ha aliments.
I aquesta és una part molt important o una idea molt important. Necessitem aigua per produir aliments. Quina relació entre l'aigua i la disponibilitat d'aliments? Abans ja hem vist això. Com fèiem aquestes funcions de producció? Doncs mireu, aquestes funcions de producció les fem. Doncs anem a buscar una parcel·la que tingui aquesta producció i mirem quanta aigua ha necessitat. I aquest punt d'aquí dalt es tracta d'una parcel·la. Concretament, era aquesta parcel·la, no? Amb aquesta parcel·la, què fèiem amb aquesta parcel·la? Érem capaços de fer 2.500 quilos de gra per hectàrea amb aquesta quantitat d'aigua d'aquí. Més de 1.000 mil·límetres entre l'aigua de rec i l'aigua de pluja. I si amb aquest cas d'aquí, també és un altre cas real, és aquesta parcel·la d'aquí, una parcel·la totalment en secà, on les disponibilitats hídriques, deixeu-me tirar enrere, pues, són mínimes, menys de 200 mil·límetres i, evidentment, tota aigua de pluja. Quan dèiem sense aigua no hi ha aliments, també ens referim a la part animal, no? Els animals han de menjar, entre altres coses, doncs, o han de pasturar, i la pastura aquesta ha de créixer. Com més aigua tinguem, més pastura tenim. I tot això, com abans heu dit, en un món que està creixent la població i on l'aigua és cada vegada un element més escàs. Només un apunt. Fins ara semblava, ostres, una miqueta de casolà o molt localista o, no ho sé, digueu com vulgueu dir, parlar de l'autoconsum. No, això de l'autoconsum no, perquè nosaltres ara estem en el món i resulta que hem de poder consumir tot i vendre i comprar i tot això. Aquest és un article de l'any 2017, perdoneu que estigui en anglès, però simplement és un article on de cada vegada es posa més en concepte l'autosuficiència alimentària. L'autosuficiència alimentària és que jo a casa meva o en la meva zona o en el meu àmbit, o la meva regió, poseu com vulgueu, però no a 3.000 quilòmetres d'on vivim, ens puguem menjar, viure amb el que produïm allí. Això semblava ara que amb el comerç internacional i totes aquestes idees més globalistes, home, qui digués això, doncs semblava que trenqués una miqueta aquesta tendència. En realitat, ja des del 2017, aquest concepte d'autosuficiència alimentària, no com un rebuig al comerç internacional, que també hi ha de ser, sinó com una valorització dels nostres productes. Perquè si els nostres productes, en comptes de vendre'ls a l'engròs, som capaços de posar-hi aquest sello personal de qualitat fet aquí, proper, que l'hem deixat acabar de madurar l'arbre perquè l'endemà tu el puguis provar, tots sabeu que una fruita, qualsevol cosa, o unes bajoques del camp, collides i menjades aquella mateixa nit, no tenen res a veure amb una que vagis a comprar, que l'han produït a no sé quants mil de quilòmetres de casa teva i que s'han passat una setmana i mitja viatjant. Per tant, aquest element de qualitat, de proximitat, és un element important i que de cada vegada hi ha més gent que l'està difonent. I no només per això, sinó que és una de les maneres d'assegurar la seguretat alimentària, d'assegurar que tothom tingui prou aliments. No? Perquè ja, si no és així, si hem de començar a pensar que hem de portar barcos d'Argentina per portar no sé què i nosaltres els hi hem d'enviar, a part de contaminació, és una inseguretat. Ja ho era una inseguretat abans, quan se va fer aquest article o quan tota una sèrie d'articles que surten aquí. Però de cada vegada ho és més i ara amb la pandèmia no us haig d'explicar res, no? Vull dir, això encara es posa més en vigor. Però no és una cosa que hagi sortit en la pandèmia. Diguéssim que amb la pandèmia li hem donat valor. I ho volia posar aquí perquè quan vegem algunes coses jo crec que és molt important que tinguem això present. I que aquest comerç de proximitat, aquesta alimentació de proximitat,
aquest quilòmetre zero que en diuen, quilòmetre zero, si tot hagués de ser quilòmetre zero, no podria anar més enllà d'un quilòmetre d'on t'ho he produït. Jo a vegades de casa a l'hort ja li tinc un quilòmetre. Doncs no, doncs un quilòmetre en té zero, entès com una cosa de proximitat de casa, doncs té molta, molta rellevància. Dit això, anem a veure quins són els requeriments d'aigua associats als aliments. Per alimentar una persona, el que es menja una persona, el que es menja en cada un de vostès que estan aquí en aquesta sessió, i jo també, el produir aquests aliments que ens mengem cada dia, hem tingut que utilitzar, i aquí sí que tornem a agafar la fletxa, encara que el Víctor li he dit que no l'agafaria gaire, de cada vegada l'agafaré més, m'assembla. Espera, a veure. Bueno, ah, no em surt. És igual. 3.500 litros per dia. O sigui, 3.500 litros al dia és el que costa produir els aliments que jo m'he menjat o que m'acabaré de menjar en la resta del dia. Per això avui, demà, demà passat i l'altre. I això pels europeus. Que si siguéssim americans, podria estar quasi, quasi a 4.500. Això és l'aigua que es necessita utilitzar en algun lloc per produir els aliments que cada un de nosaltres es menja durant un dia. I quan dic cada un, vull dir cada un. Tots, els que estem en aquesta sala virtual de conferències, els que estan a fora, els que ens escolten, els que diuen que l'agricultura és bla, bla, el que sigui, també, ells també. Tothom necessitem això. I d'on ve aquest valor de 3.500? Doncs ve simplement de que a cada producte hi ha associat una despesa. No? Si jo vull fer un quilo de blat de moro, i hem vist, o de panís, i hem vist amb aquella gràfica que necessito gastar una certa quantitat d'aigua i que si no, no el tindré. No? Altres productes podrien ser, per exemple, per fer aquesta cistelleta d'avellanes, jo necessito 120 litres. Això són dades que publica la FAO. Per fer una poma, per produir una poma, i després tornarem a la poma, uns 70 litres. Per produir una taronja, uns 50 litres. Vostès tenen que utilitzar 50 litres per regar o de la pluja o d'allà on els vingui l'aigua, però la planta necessita 50 litres. Per fer una rebanada de pa, 40 litres. I atenció, per una hamburguesa, 2.400 litres d'aigua. Per què? Perquè la carn és molt, diguéssim, cara en termes de necessitats d'aigua. Perquè primer hem de produir tota l'alimentació de l'animal, després ho ha de menjar, després ho ha de digerir, i tot això en tots els processos i anem posant aigua, i molta aigua. Per tant, cada vegada, per exemple, la carn és altament cara en termes d'aigua. I amb això ens surt allò que hem vist abans, que una persona al dia necessita 3.500 litres d'aigua. No, la persona. Produir els aliments que aquesta persona menjarà durant un dia, per produir-los necessitem 3.500 litres d'aigua. I una família, o si són quatre, com en aquest cas, 14.000 litres d'aigua. 14.000 litres d'aigua, 14 metres cúbics. Però si aquesta família és durant tot l'any, fem el còmputo tot l'any, una família de quatre persones, per produir els aliments per a aquesta família de quatre persones es necessiten més de 5 milions de litres. Més de 5 milions de litres per alimentar a una família de 4 persones. Però moltes vegades les dades, com aquestes, es perdem. Jo no sé vostès. Encara ara, quan ho repeteixo, i ho he repetit unes quantes vegades, a vegades m'aperd. I per tant, a mi m'agrada posar-hi ordre de magnitud. Suposo que la majoria de vostès coneixen on està aquesta fotografia, però avui no parlarem de futbol. No va de futbol. Va de que imaginin-se que agafem el Camp Nou i el convertim en una gran bassa.
i amb aquesta gran bassa l'omplim d'aigua. Està tota plena d'aigua. Quina quantitat d'aliments podríem produir? Amb tota l'aigua que es pot emmagatzemar al Camp Nou. O dit d'una altra manera, quantes famílies en un any... Ai, no sé què passa aquí. Ja t'enrere. Va, ara. Quantes famílies en un any podríem alimentar amb l'aigua que hi ha en aquest estadi? Jo normalment quan fem aquesta xerrada en directe els hi pregunto als assistents, avui per desgràcia no ho podem fer, però en tot cas els hi deixo uns segons perquè reflexionin. Facin vostès les seves càbales. Quantes famílies amb un estadi com el Camp Nou ple d'aigua, ni cap d'aigua amb aquest estadi, quantes famílies vostès creuen que podríem alimentar amb aquesta aigua? No sé, pas aquí. Quan ho deixo... Doncs miri, aquesta és la resposta. 247 famílies. O si no, podríem dir quants estadis plens d'aigua com aquest es necessitarien per produir els aliments que demanda la societat catalana. Doncs segons els nostres càlculs, uns 7.600 estadis per aquest, per alimentar durant un any a tota la població catalana. Bueno, avui potser una miqueta més, perquè estava veient les dades de l'anuari estadístic de Catalunya i sembla que la població de Catalunya va augmentant, no? Només dir-li que hi ha hagut diversos estudis amb quina és la capacitat de produir aliments que tenim a Catalunya. Un és el que va fer en Francesc Reguant, amb un llibre interessant, i en bases econòmiques va arribar a dir que a Catalunya es produïa un 40% de l'aliment que demanden els seus habitants. Nosaltres hem fet el mateix amb bases hidràuliques i hem... Ai, ara no sé per què no surt aquí. Bé, seria aquest numeret que vostès veuen petitet aquí baix. Aquí baix, que és al voltant del 42%. O sigui que estem ben propers. A Catalunya, ja sigui comptat d'una manera o d'una altra, no produïm gaire més que el 42% dels aliments que produïm. Dit d'una altra manera, d'aquests 7.600 estadis, només ne tenim plens uns 3.100 i, per tant, ens en falten més de 4.000 per omplir. Per tant, sempre serem des d'aquest punt de vista, a no ser que canvien molt les coses, sempre serem deficitaris, mentre dediquem a produir aliments el que de moment hi dediquem, no? Bé, per això el que havíem vist, al voltant d'un 40% d'autosuficiència alimentària a Catalunya. Per tant, si tenim l'aigua limitada i hem d'alimentar més a prop més població, només ens queden tres coses a fer. O ser més eficients als recursos, que per cada litre d'aigua, en comptes de fer una quantitat d'aliment, en pugui fer el doble. Seria una possibilitat. Una cosa molt important també seria reduir el rebuig d'aliments, que seria aquest segon concepte que vostès veuen aquí. El rebuig d'aliments... Perquè és un dels problemes més grans que tenim a l'actualitat. En aquest moment, un 30-35% de tots els aliments que es produeixen al món no arriben a consumir-se. Es perden en les cadenes de distribució, en els supermercats, a la nevera de casa, perquè es fan molt bé... Està clar, si fóssim capaços de reduir aquest rebuig d'aliments, la falta d'aliments que preveiem pot haver-hi al món seria molt menys. I després hi hauria una altra possibilitat, i és la tercera, la de canviar de dieta, menjar menys carn i ser més vegetarià. Com vostès han vist abans, produir l'hamburguesa té un cost, des del punt de vista hídric, molt elevat. En el moment en què siguem capaços de reduir una miqueta aquesta
aquest cost hídric dels aliments, menjant una miqueta menys de carn, que també sempre és saludable, doncs podríem baixar. En tot cas, en qualsevol dels tres podríem rebaixar aquesta demanda d'aliments o alimentar, dit d'una altra manera, alimentar un percentatge superior d'habitants de Catalunya amb aliments produïts a casa. I d'aquests, el ser més eficient amb els recursos, no és que només que ho diguem nosaltres, és que, per exemple, amb estudis apareguts de la Comissió Europea, diuen que allà on hi ha més possibilitats de treballar en temes d'aigua, aquí posa Blue Water Use, o sigui, amb aigua, que seria aquesta columna d'aquí, canviant les dietes seria el verd, això és el que podem fer, reduir les pèrdues en rebuig seria el groc, això és el que podem avançar, i diu que amb la tecnologia, amb una bona gestió del recurs, en aquest cas aigua, podem millorar tot el que està en gris. I també diu que si millorem les condicions socioeconòmiques de la població en general, també som capaços de millorar un 10% aquesta pobresa o aquesta falta d'aliments. Però la mateixa comissió i els estudis científics a nivell mundial ens indiquen que és a través de la tecnologia, de la bona eficiència i gestió del recurs, allà on realment podem madurar. Per tant, eficiència és la paraula clau. Deixin-me que els hi posi un exemple de com amb eficiència podem millorar el recurs o podem millorar la producció des d'un punt de vista hídric. I per això els hi faré servir un exemple que tenim en pomera. Abans els hi he dit, com veuen vostès aquí dalt a l'esquerra, que o a la dreta, dalt de tot a la dreta, que produir una poma, segons la FAO, costa 70 litres d'aigua. Nosaltres, en el nostre grup, hem fet diferents estudis i el primer que ens va xocar és que després de treballar durant una temporada amb aquests temes i anant buscant dades i resultats dels nostres experiments i així, vam veure que per al mètode tradicional, vol dir en la zona de Lleida, allà on se produeix poma, amb recs atesa, amb una freqüència de recs d'un rec cada 15 dies, quan te donen l'aigua i així, ens sortia que produir una poma ens costava 69 litres d'aigua. Per tant, era una bona aproximació a el que havia dit FAO, i en realitat FAO parteix d'estudis com aquest que havíem fet nosaltres. Aquest nostre va ser posterior, en aquest cas, però parteixen d'aquests tipus d'estudi. Escolti'm, i si millorem la gestió de l'aigua? Quan podem millorar aquesta dada i en comptes de 69 litres, no ho sé, a veure, quan la podem rebaixar? Vam dir, escolta, i si posem en comptes de rec atesa, intentem fer un rec en gota a gota. I amb un rec gota a gota, veiem que necessitàvem 63 litres, un rec localitzat. Bueno, ja baixem alguna cosa, però baixem molt poc. Per què? Perquè aquest era un rec gota a gota fet servir de la mateixa manera que fèiem servir el rec tradicional sense cap més informació. Simplement hi havíem posat el gota a gota allí i deixàvem que regués. I si posem una miqueta d'informació? Doncs mira, ja podem fer pomes amb 44 o 42 litres. I si donem més informació? Dos casos diferents en què es donava que podíem fer pomes amb 38 litres. I si posem tota la informació que tenim disponible en aquest moment? Podem fer una poma amb 31 litres. O sigui que la tecnologia, el coneixement, es permet passar de fer una poma amb 70 litres a fer-ne una amb 31. Un canvi, evidentment, substancial. Però també hem vist la importància de l'aigua, la importància de la seva gestió, com l'aigua és el motor principal, no és el conductor, és, en anglès en dirien el driver, no? El que facilita que tinguem aliments i, per tant, que hem de ser curosos, hem de fer una bona gestió, no només perquè l'aigua és un recurs ambiental, que també, però sobretot
perquè és el que ens marcarà la nostra disponibilitat d'aliments per alimentar a la nostra població. Però si vostès recorden al començament de l'exposició, jo els diria, i què podem fer des de les Terres de l'Ebre? No? Pues, el que podem fer és, bàsicament, fer el mateix que hem anat veient al llarg de l'exposició, i és treure el màxim rendiment de l'aigua que utilitzem per fer créixer els nostres productes. Quin producte avui havíem de posar aquí a la pantalla, si no els cítrics, donats que estem en aquesta setmana cítricola, i que és tan propi de les Terres de l'Ebre i sobretot d'aquesta zona d'Alcanar, on fan aquestes taronges i mandarines, que cada vegada que te'n menges una, doncs et cau i et regalima i sents aquell gust de bona fruita. Regar, jo aquí he posat, com vostès veuen, una fotografia d'un rec a Tesa, és igual, eh? Pot ser rec a Tesa, rec gota a gota, com vostès en vulguin, però era una manera d'il·lustrar. I per començar a veure què és el que podem fer, és molt important, quan analitzem un conreu, fixar una miqueta quin és el seu cicle fenològic, quines són les etapes bàsiques d'aquest conreu. I aquí, segons veiem, doncs tenim tres etapes bàsiques. La primera és la fase 1, que correspon a l'època de floració i quallat, una època molt llarga en tota la primavera. Després hi ha el quallat a primers de juliol, més o menys, i a partir d'aquí comença a créixer el fruit fins a la seva maduresa, a finals de novembre. Bueno, aquí dependrà, evidentment, de varietats, de localitzacions, eh? Trobaríem de tot. Però, bueno, per generalitzar-ho, i en denominem fase 1 a la fase de floració i quallat, en denominem fase 2 amb aquesta fase ràpid inicial, aquí on, perquè el fruit aquí creix, perquè les cèl·lules se divideixen. Hi ha una ràpida divisió cel·lular, en la fase 2, molt important, i en la fase 3 hi ha el que nosaltres en diem expansió cel·lular, simplement que aquestes cèl·lules se fan grans, agafen aliments, agafen aigua i s'expandeixen, no? I tot això, en la diapositiva d'abans ho tenia, sí que volia fer menció, tot el que els explicaré ara són resultats, aquí baix poden veure vostès el nom, en aquest cas de González Altozano i Juan Ramón Castel, doncs bons amics de l'IRIA, amb qui hem col·laborat durant molts anys en moltes coses, però està clar, els temes de citricultura, els que realment ne saben són ells, no? I ells són els qui en aquest cas, doncs, aporten aquesta informació amb les seves publicacions, que els hi volia reflexionar i ara una miqueta. Volia comentar-los, per veure allò que dèiem, i què podem fer des de les Terres de l'Ebre? Home, primer que res, doncs, era allò, no? Que tota l'aigua que jo apliqui m'assegura que arribi a l'arrel. I això és una bona gestió del rec. Abans els deia rec a Tesa o rec per gota a gota. Evidentment, molt millor el rec per gota a gota que el rec a Tesa, sempre que el rec per gota a gota estigui fet servir amb criteris racionals i que ens n'assegurem d'allò que a vegades és difícil d'en recordar-nos, que quan nosaltres tirem aigua a terra és perquè arribi a les arrels. Si en tirem massa, la perdrem per percolació, o si mullem massa al damunt, doncs s'evaporarà i no anirà. No, no, l'important és el que vagi a l'arrel. Per això és una part, no? Però després nosaltres també podem jugar amb la sensibilitat d'aquests conreus al llarg de tot el cercle anual. I aquí els hi volia posar jo simplement unes petites referències d'alguns estudis que van fer els companys de l'IBIA. I primer per res, per veure la sensibilitat de cada una d'aquestes tres fases, perquè jo els hi podria dir, a veure, què els hi sembla aquesta fase, la fase 1? Si jo l'estresso hídricament, vull dir, li faig patir set, dit d'una manera plana, afectaré la producció, afectaré la qualitat, i podríem dir el que volguéssim, no? Igual amb la fase 2 i amb la fase 3. Però ja que tenim un estudi, anem-ho a veure. El que van fer ells va ser, en la fase 1, van definir un tractament on només hi tiraven un 50% de l'aigua, del 100% que hi tiraven amb un altre tractament, que ja el veurem. Aquí, en la fase 1, hi tiraven el 50% i la resta de tractament, el 100%. O, en la fase 1, només un 25%. El 25% ja l'he posat en vermell perquè vol dir que piquen més.
Després també van muntar el mateix 50% i 25% en la fase 2, allà on no està marcat, i tiraven el 100% d'aigua. I el mateix en la fase 3. I també van arribar a definir un altre tractament, quan era regar el 50% tot l'any i tindre un tractament control de tot l'any. En aquesta... En aquest cas, aquí tenim els resultats, però està clar, no voldria jo que mirara tots els resultats, sinó només els hi voldria posar aquí aquest rec. El 50% en fase 2, a veure si puc, hi ha la fletxa. Bueno, dibuixarem per aquí. A veure. El 50% en fase 2, que és aquesta cosa que els hi he marcat aquí, que ha aparegut i ha desaparegut, doncs, mirin vostès que amb rec, que seria la primera columna que surt a dalt. Un moment, però, això. Estic buscant aquí una fletxa que m'hauria de sortir aquí sota i la veritat és que... Ara surt. Veuen aquí. Miri, quantitat d'aigua que jo aplico, 3.500 metres cúbics per hectàrea contra 3.800 del tractament control. Tinc un estalvi d'un 8%. Amb la producció en quilos per arbre, aquí en faig 56 quilos per arbre, quan aquí en feia 54. El número de fruits també m'ha augmentat. I el pes i els sucres estan, i l'acidesa, al mateix nivell de l'altre. Per tant, semblava que regar amb un 50% en la fase 2 podia ser interessant. També és molt interessant els resultats que en diuen que regar el 50% tot l'any, a més d'estalviar-me un 56% d'aigua, em baixa relativament poc la producció i que sempre que aplico estrès en fase 3 em milloren els sucres. Passo de 11 graus brics a 14, 13, 12 i l'acidesa també és més alta. Vol dir que és una fruita molt més dolça, però no és un dolç embafós perquè té acidesa, és aquell dolç que dona gust de menjar. Per tant, el que sí que quedava clar era que estressar en fase 1 era nefast. Passo de 54 quilos a 20 quilos o a 38 quilos. És nefast i l'estalvi d'aigua tampoc és tan gran. Quan té sentit estressar, semblava amb aquest estudi que era estressar en fase 2. Després d'aquest estudi em va vindre un altre, en aquest cas ja del Carlos Ballester, on deia, escolti, i si comparava el regar una altra vegada el 100% tot l'any, agafar aquests límits de les barres vermelles, això és des de la final de caiguda inicial de fruits, que hi ha en els tarongers, fins aquí que ja comença a créixer el fruit d'una manera molt ràpida. És molt evident que el fruit ja creix. En aquesta fase d'aquí, diu, miri, un és limitar el 50%, només aplicar el 50% d'aigua, que és el que denominem rec deficitari controlat 1, i no passar-nos mai de 1,3 megapascals d'estat hídric de la planta. Què vol dir això d'estat hídric de la planta? En aquest cas els he ficat aquí un exemple que jo tinc amb l'ametller i és simplement aquest és el nostre equip, aquesta és la persona que fa la mesura. Nosaltres agafem fulles d'un ametller, la fiquem dintre d'aquesta càmera i li mirem amb quina força les fulles retenen l'aigua. Com més sec estigui una fulla, amb més força retindrà l'aigua. Nosaltres podem mirar això aquí. Doncs li dèiem, i que l'aigua no estigui retinguda a més de 1,3 megapascals, que és la unitat, o 13 bars, a més de 13 bars. L'altre tractament és el del rec deficitari 2, que és molt menys aigua i el límit és molt més, ja, que no el retingui a més, a menys de menys 1,7 bars, a menys 17 bars. Home, això ja és molt potent. Però anem a veure els resultats.
I els resultats fent aquestes medicions, com abans hem vist, doncs què veiem aquí? Aquí el primer que veiem... Exacte. I hem posat aquí. És primer que res, que el rec deficitari 2, la producció amb quilos per hectàrea, després de 2 anys, ja ens baixa de 42 a 36. I després totes les coses ens baixen significativament. Però aquí, amb el rec deficitari 1, veiem que pràcticament estem fent la mateixa producció, 40 ja, 42, aquí 40, quasi 41 quilos per arbre, hi ha un quilo de diferència, que el pes del fruit també s'aproxima molt als 100 grams per fruit, que els sòlids solubles han augmentat una miqueta, que l'acidesa augmenta i que tenim un 15% d'estalvi d'aigua. Home, tot això és positiu. Tenim un 15% d'estalvi d'aigua, per tant, si fem la mateixa producció amb més aigua, vol dir que som més eficients, però hi havia només un però, i és aquí on els hi poso la fluix. El creixement del diàmetre del tronc. Els arbres, cada vegada que aplicàvem aquest estrès, hi havia menys creixement de diàmetre de tronc, vol dir que els arbres no creixien tant com els altres. Per tant, la primera conclusió és que mentre estiguem fent créixer els arbres, que encara no hagin arribat a ser els grans que volem, aquesta no seria la tècnica adequada. Però aquí hi ha una certa incertesa. I aquesta incertesa està en el següent. Si això ha durat 2 anys i ens ha afectat el tamany de l'arbre, vés a veure tu que si jo ho poso 5 o 6 anys, no m'afecti del tot el treball, el volum de l'arbre d'una forma significativa, i, per conseqüència, m'afecti la producció. Per tant, el Carlos Ballesters i els seus companys van dir, escolti'm, doncs aquest estudi que ara ha durat 3 anys, a veure si el podem fer que em duri més temps. I el van fer que els hi va durar 6 anys. I al cap de 6 anys, què van veure? Aquí diu la producció... Perdoneu que està en anglès... Havia d'haver traduït. Bé, és igual. La producció acumulada en quilos per arbre de taronges en els diferents anys que va durar, doncs veieu que la producció acumulada, el tractament control al punt negre, el tractament de rec deficitari controlat 1 punt blanc, estan pràcticament igual. I sí que és veritat que el del rec deficitari 2, que és aquest d'aquí, aquest va que perdent pistonada. Però en termes generals, aquest d'aquí, això és la producció acumulada al cap de 6 anys, no hi ha diferències. I en el valor econòmic de la producció, tampoc. Tots estan aquí dalt. Això són petites variacions, però en realitat molt poca variació. Mentre que el rec deficitari 2 sí que ja té pèrdues. Amb això què guanyem? Amb això el que guanyem és que som capaços de produir més amb la mateixa quantitat d'aigua, que era en tot cas un dels objectius que buscava. Ser capaços d'utilitzar l'aigua d'una manera eficient, perquè al final l'aigua que nosaltres li donem a les plantes no és perquè les plantes se sentin totalment bé. Si les hem de fer patir una miqueta, sempre i quan ens produeixin més, és una cosa que podem fer i que està en les nostres mans. I que vostès, en el cas de la citricultura, tenen aquesta possibilitat de fer. Per tant, també en la citricultura i també des de les Terres de l'Ebre poden contribuir amb aquesta idea en general, no?, de que la gestió de l'aigua, la gestió ben entesa de l'aigua, ens pot ajudar a produir més aliments, tenint en compte aquestes dues variants. La primera, que sense aigua no hi ha aliments. I, per tant, tota aquella gent que sigui crítica amb el regadiu, que ens expliqui com seríem capaços de produir aliments per alimentar aquesta població mundial creixent, si no s'utilitzés l'aigua. Ara bé, aquesta aigua cal utilitzar-la d'una manera eficient, cal utilitzar-la d'una manera intel·ligent.
i una bona gestió de l'aigua és bàsic per produir més aliments amb aquesta aigua. Perquè si tornem al començament, de cada vegada serem més persones al món, de cada vegada demandem més aliments i els aliments ja hem vist que és algo realment sensible, no? per la població. Per tant, guardem-nos de que mai tinguem una crisi alimentària, perquè realment les coses podrien anar d'una manera catastròfica. La manera d'evitar-ho és ser capaços, per un cantó, de produir més aliments amb els recursos que tenim, per l'altra banda, des del punt de vista de l'usuari, de fer-ne l'ús més eficient d'aquests aliments, ja sigui per tenir menys rebuig, ja sigui per ajustar les seves dietes, que siguin dietes equilibrades, i no vol dir no menjar carn, vol dir simplement seguir els consells de salut que a Catalunya tenim molt ben establerts, amb aquesta piràmide de l'alimentació, i menjar una miqueta de tot. No res, amb això acabàvem. Simplement agrair-vos la vostra atenció. Desitjaria que no hagi estat una presentació extremadament llarga ni massa avorrida. Sé que fer-ho telemàticament és algo que costa una miqueta més el que ho fa, però sobretot és més pesat pel que ho escolta, i en tot cas no res. Agrair-vos la vostra atenció, i ara em sembla que hi ha un torn obert de preguntes, per tant, crec que han obert el xat per fer preguntes, i si algú de vostès vol fer-la, aquest és el moment. Mentre no hi ha preguntes, jo me'n faré una mateixa, o en tot cas els explicaré una pregunta que a vegades sorgeix amb aquest tipus d'explicacions o amb aquest tipus d'anàlisis que hem fet i de compartir-ho, no? Moltes vegades pregunten per què hi ha o per què aquesta, diguéssim, poca visió en general de que l'agricultura utilitzi aigua per produir aliments. Vull dir, hi ha sectors que són poc proclives, més aviat tot el contrari, no? No es pot produir aliments, no? L'aigua per regar, no? L'aigua ha de ser per altres usos. I per què no? I és aquesta, diguéssim, aquesta adversió, aquesta animadversió contra la pràctica del reg, que, com vostès han vist, és una pràctica, doncs, primer que res, necessària, perquè si el dic, sense aigua no hi ha aliments. I a mi m'agrada contestar aquesta pregunta recordant una vegada que vaig fer una conferència amb un congrés d'economistes. I aquest congrés d'economistes invitaven sempre a una persona rara. Ells deien una persona rara, vol dir algú que no fos del seu ambient, vull dir, en termes col·loquials. A més hi tenia amics i per això em van invitar, com a raro en l'assumpte. I quan els hi vaig explicar, quan jo estava explicant que més del 90 o del 95 o del 99 amb alguns conreus d'aigua anava a l'atmosfera, vaig sentir en la sala uns 400 assistents en aquella exposició, vaig sentir un murmureig i vaig pensar, bueno, potser no m'he explicat bé,
l'explicació era en anglès i a veure si jo hauré posat aquí alguna paraula rara en anglès que vol dir alguna altra cosa i no me n'hi he enterat. Bé, és igual. El bo va ser que quan al final de l'exposició van vindre un munt del públic, un munt de gent del públic, i tots me preguntaven el mateix. Escolti, escolti, de veritat que quan que el rec no destrueix l'aigua, no la contamina, no la fa desaparèixer, no, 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 escolti, passa per la planta i se n'entorna al mostre. I la conclusió de tots, gent que en principi era llunyana amb aquests temes, era el mateix. Home, així regar no és tan dolent. Aquesta expressió té dues connotacions. Primera, benvinguts a pensar que regar no és tan dolent. Però la segona és que abans d'assistir amb aquesta xerrada, ells creien que regar era dolent. Per tant, jo crec que hem de fer tots un esforç molt gran en explicar-nos. I l'explicació la podem fer nosaltres, com ara jo la faig aquí, però jo crec que l'hem de fer tots. Tots els que estem involucrats en aquest barco de l'agricultura, o en aquest vaixell de l'agricultura, hem de fer aquest esforç d'explicar-nos i d'explicar a la nostra societat que si ells cada dia mengen és perquè aquestes plantes han pogut estar regades. I si no és així, no menjaran. Que el menjar que ells consumeixen cada dia no ve de l'estanteria del supermercat. No? I em dona la sensació, abans a la millor només era gent que vivia lluny de la pagesia, ara de cada vegada més ens trobem amb canalla que viuen al costat de la pagesia mateix, que són aliens al que passa a la pagesia i que quan van al supermercat es pensen que la fruita ve d'allí, quan tenen tots els seus veïns que produeixen fruita, però ells estan llunyans amb això. Per tant, jo crec que aquí hem de ser tots una miqueta activistes en el sentit de saber explicar la importància del nostre producte. Mira, per cert, tinc una pregunta. Diu, fins a quin punt l'aplicació de les noves tecnologies contribuiran a millorar l'eficiència en l'ús de l'aigua? Home, doncs, les tecnologies ens ajuden. I ens ajuden molt. Però el primer que hi ha d'haver és el convenciment de que hem de millorar l'ús de l'aigua. Per tant, aquesta és la primera. Les tecnologies ens ajuden. Les tecnologies ens van ajudar, per exemple, quan vam passar del rec a tes al rec gota a gota, perquè és molt diferent anar a obrir l'aigua a les 4 de la nit, perquè em tocava a les 4 de la nit, que ficar-hi un rellotget i que a les 4 de la nit se posi en marxa. I que, a més, en comptes de tindre que passejar-se l'aigua per damunt, ja li dongui a cada una de les plantes el que li toqui. Això està bé, però això simplement serveix per distribuir l'aigua. Realment, on hi ha un abans, és quan nosaltres sapiguem modelar la resposta de l'arbre. I amb aquestes coses que dèiem de rec deficitari, d'ara li aplicaré una miqueta més d'aigua aquí, una miqueta més d'allí. Però està clar, això és molt difícil de fer, perquè a vegades s'han de fer mesures, s'han de fer controls, està clar, i el productor, home, prou feina té amb les coses que té cada dia, ara encara vinga, posa'm en un altre nou. I aquí sí que la tecnologia ens pot ajudar molt. Des de la tecnologia de la sensòrica, la tecnologia dels satèl·lits, ens pot ajudar una bestialitat. I jo estic segur que en els propers anys, perquè hi ha molts equips que hi treballen, nosaltres mateixos, una part del nostre equip està treballant en aquestes coses, però hi ha molts equips a nivell mundial que hi treballen perquè al final sigui tan fàcil regar com irrigar amb aquests conceptes aplicatius com fer servir un telèfon. Fa uns quants anys, qui ens hagués dit que podríem anar parlant pel carrer amb una persona a l'altra punta del món o el que sigui. Jo crec que això és un avenç grandíssim, però si s'ha aconseguit en telefonia i hem fet aquest salt, que ara ja no ens en recordem, no? Quan per telefonar havíem d'aixecar el telèfon, trucar a l'operadora i demanar-li a veure si ens posaríem el telèfon de la casa de no sé qui, pues això és un avanç terrible. Pues aquest mateix avanç, i probablement molt menys costós en tots els termes que l'abans de la telefonia, es pot fer amb la gestió del rec. Jo crec que està aquí a punt, a punt, a punt d'entrar.
ens demanen molt bona exposició. Gràcies. Podem disposar de les dades. Jo he passat aquesta presentació, la convertirem en PDF i suposo que la penjaran a la web del Departament d'Agricultura, o no ho sé, en tot cas els organitzadors els hi diran. Normalment se penja a la web del Departament d'Agricultura i després tothom qui vol la pot fer servir. El que segur és que d'una manera A, B o C els hi arribarà. Per tant... Una pregunta. A part de produir aliments, no és cert un efecte positiu a l'ambient o al medi ambient? Regar produeix efectes positius al medi ambient. Home, en el... Regar produeix efectes positius i la disponibilitat, diguem-ho d'una altra manera, la disponibilitat d'aigua per la vegetació en general produeix efectes positius al medi ambient. El no regar per moltes zones de la nostra geografia, jo crec que per tota la catalana, potser no a dalt dels Pirineus, però la resta sí, si no reguessin seria un desert. I per tant, tindre condicions de desert o tindre condicions on hi puguem viure són dues coses molt diferents. El rec hi ajuda molt. Per exemple, a la plana de Lleida tenim molt clar que si no hi hagués regadiu seria un autèntic desert. I en altres zones de Catalunya també. Per tant, des d'aquest punt de vista, si evidentment produeix efectes positius, per exemple, una de les coses que produeix és que baixa la temperatura mitja, puja una miqueta l'humitat ambient, alguns temes de degradació dels sòls, per tant, efectes a llarg termini de medi ambient també els ajuda? Sí, sí, evidentment té efectes positius, no? Davant dels excedents que tenim d'aliments, els fruiters, al igual que la vinya i l'olivera seca, serien econòmicament possible? Aquest és un problema important. No en tenim d'excedents d'aliments. No en tenim, perquè encara hi ha gent al món que es mora de fam. Pot ser que tinguem excedents d'alguns aliments de la manera que els comercialitzem. Per tant, diguéssim, si poso jo en un costat de la balança els aliments que jo necessito per alimentar el món i els aliments que jo produeixo, ara per ara estem allí al límit o una miqueta de fer, perquè encara hi ha gent que necessita aliments i no en té. A la millor els que en tenim podríem fer-ho d'una manera millor perquè aquells en tinguessin sense produir-ne més. És allò que jo els deia del rebuig, la manera, les dietes que fem i tot això. Però és que això és ara. Però és que el futur, amb un 30% més de població al món, un 30% a més, que sobretot la població oriental, fins ara tradicionalment alimentada, els seus carbohidrats, les seves proteïnes, venien de l'arròs sobretot, i des de ja fa una temporada, no és d'ara, però ja fa una temporada, però això és una cosa progressiva, de cada vegada els prefereixen més que aquesta proteïna sigui animal que no vegetal. En altres paraules, que vingui del pollastre, que per cert és el més eficient de tots els animals, no és el mateix que consumir una hamburguesa, consumir pollastre, en termes de factura hídrica, és molt menys car hídricament el pollastre que l'hamburguesa, però dit això està clar, si de cada vegada, no és que siguem més, és que a tothom li agrada més, diguéssim, aquesta alimentació on hi ha una part animal. Per tant, la previsió és que en el futur no s'obrin aliments. Una altra cosa, i entenc molt bé la seva pregunta, és, sabem, fem prou bé de distribuir-los aquests aliments? Les xarxes comercials, tal com tenim muntat el d'això, és el més adequat o ens hem de repensar? No amb el sentit crític de dir, oh, és que el que fan ara és un desastre, no, en el sentit que, escolti'm, el món canvia i, per tant, nosaltres podríem anar canviant, no? Per tant, aquesta és
aquí està el debat. Potser altres models de gestionar com comercialitzar, com treure, com redistribuir els aliments al món és necessari, però jo no crec que hi hagin excedents. Eh? En tot cas, moltes vegades els excedents que hi ha aquí és simplement perquè no som capaços de crear unes expectatives de consum en una altra part del món o perquè, per les raons que siguin, quan aquí tenim uns aliments excel·lents, ens en porten uns altres, els mateixos d'una altra part del món. Llavors, això ja és redistribució, que ja és un altre tema, però en el còmputo total d'aliments no és que en falti. Molt bona aquesta pregunta. Aquí ens diuen, hi ha una altra solució, retenir millor l'aigua al sol amb l'agricultura ecològica? Evidentment que sí. Eh? Com abans els he dit, quan nosaltres apliquem l'aigua de reg, nosaltres apliquem aquesta aigua en el sol. Com més ben... I el sòl actua com un dipòsit. Com més ben adaptat tinguem aquest dipòsit, com més capacitat d'emmagatzemar aigua tingui el nostre dipòsit, menys pèrdues tenim. Evidentment que sí. L'agricultura ecològica una miqueta va encaminada amb això. Però, si em permeten, no només l'agricultura ecològica. Jo diria que la bona agricultura, que probablement és més ecològica que qualsevol altra cosa, la bona agricultura ha d'anar a que el sol sigui el gran reservori d'aigua i aliments. Eh? Avui només hem focalitzat en aigua, podríem parlar també d'aliments i de nutrients, per tant, de la nostra planta. Com aconseguim això? La incorporació de matèria orgànica, i aquí l'agricultura econòmica ecològica fa bandera d'això i ben fet que ho fa, de que incorpora matèria orgànica en el sol i, per tant, d'això. Per cert, que aquesta visió de l'agricultura ecològica avui és el gran eix central de la política econòmica europea, no? El Green Deal, aquesta revolució verda, aquest somni, aquest desig, eh? O objectiu verd, diguem-ho així, per no confondre aquí ara paraules rares, pues aquesta visió d'una visió verda, ecològica, ambiental, pues és el que enfoca la Comissió Europea i, per tant, anem cap aquí. Però sí, sí, incorporar tot allò que ens ajudi a millorar, a retindre més l'aigua, ja sigui la de rec o la de pluja, és igual. En aquest sol ens ajudarà. Per tant, totalment d'acord. M'estan dient que sí, sí, les presentacions estaran totes penjades a Ruralcat, per tant la trobaran allí i suposo que ja els diran la manera de com accedir-hi. Molt bé, si no hi ha més preguntes, que veig que no, simplement de nou agrair-los la seva atenció. La veritat és que em sento afalagat per la quantitat de gent que ha seguit la presentació, que no s'ha avorrit al mig de la presentació i per les preguntes i el debat tan interessant que hem tingut. Res més, moltes gràcies i a reveure. Bona nit.